L'eufòria és l'experiència del final en un món que es promet infinit. I animo a la gent a que vingui a veure-ho per connectar amb els grans moments de la vida en els que hem estat en un estat de benestar total, amb els moments en què hem desitjat quedar-nos allí per sempre, per poder acompanyar-nos i veure que en el fons haver-les viscut és meravellós i podem seguir endavant els uns amb els altres. Per mi l'eufòria és una sensació, un sentiment que m'ha portat moltes alegries, però també molts problemes a la meva vida, i he hagut de lidiar molt amb aquesta sensació, i tant que un dia estava al Delta de l'Ebre, que és un lloc on tinc un vincle emocional molt fort, i estava allà, vaig anar a córrer per una part del Delta, feia molt fred, i vaig anar a banyar-me en un moment de fred, em vaig treure la roba, i estar allí banyant-me al Delta, i la sensació que vaig tenir d'aquells moments de buah, és que em podria morir ara mateix, no? És tan perfecte aquest instant que vaig pensar, crec que descriure i parlar d'aquesta sensació, no? De que després he tornat a córrer moltes vegades buscant aquell precís instant i no he tornat a viure'l igual. Me va arribar el resultat de la beca, diguéssim, de la residència, de la beca en plena pandèmia. Estàvem tancades i estàvem allà. I vaig posar-me com tres objectius, no?, que eren... vull parlar d'un tema que m'interessi, que m'apassioni moltíssim, que és el que havia proposat, que és el tema de l'eufòria. Vull que sigui l'obra molt permeable a la situació que estem vivint, sense parlar de la pandèmia, però sí que no faci un fenomen de tancament, sinó que faci un fenomen d'estar molt permeable a què ens està passant en relació a tancar, a obrir, a què volem fer, què no volem fer. I la tercera és que fos arriscada per mi a nivell formal i a nivell de forma i de fons, no? I per això vaig dir, bé, doncs anem a explorar amb tot el que seria les coses que m'interessen més del teatre postdramàtic i les coses que m'interessen més del teatre més, no sé com dir-ho, de tota la vida, no? O més de text de tota la vida. I el risc era intentar fer aquest enllaç de manera que fos interessant, que arribés i que pogués transmetre totes aquestes coses. Jo m'he centrat en l'eufòria de l'amor, que crec que és reconeixible per tothom, l'esport, la ciència i l'art, com a eufòries més internes, i després l'eufòria més macro de què passa quan acceptem que ens morim o que es pot acabar la vida o que algú pot morir d'un accident. Llavors, el tema de l'amor és aquesta... Totes hem experimentat aquest amor de em quedaria a viure aquí per sempre i no vull baixar de cap manera, i com ens ha frustrat el fet de no poder-nos quedar aquí dalt, no? I és una exploració, va en aquest sentit, i la que és més sociològica i més macro és la de... quan et pregunten què faries si t'acabés la vida demà, que no sé per què contestem que faríem coses molt diferents a les que estem fent. No? De sobte volem viure-ho tot i és com... Bé, no sé per què ens costa tant habitar el present. El procés d'escriptura ha intentat que el que jo tenia al cap, perquè d'alguna manera visualitzava molt el dispositiu, el text transmetes aquesta experiència de caos confusional i de pujada i baixada, i que és la lectora que estigués mirant el text digués ara no sé si he d'anar cap a la dreta o he de seguir cap a baix o he d'anar cap a l'esquerra, ara hi ha com diverses columnes, i aquest estat de neguit que et posa la lectura és una mica l'estat en el que hauríem de trobar. Buscava uns intèrprets que primer que fossin persones molt capaces de treballar en equip i de generar equip. Per mi era el més important. Persones que poguessin entrar en aquest univers d'ensenyar, o sigui, d'obrir-se i d'entrar en un punt eufòric i passat de voltes, i que no tinguessin por a fer aquests salts, aquests canvis, i a enfrontar-se amb un text i amb un tipus de teatralitat que no fos la que venien acostumades, no? I l'equip és meravellós, o sigui, no puc tenir més sort. I amb Cube, per exemple, el dispositiu, tothom està sumant i tothom està remant, no? Hi ha com unes quantes capes dramatúrgiques que són il·luminació a l'espai, perquè hi ha molta utilleria, després tot el que és la càmera en directe, i després la interpretació i el moviment. Llavors són uns plans que es van sumant entre si.
l'eufòria és meravellosa quan forma part del camí, però no quan s'agafa com a màxim objectiu. I d'alguna manera el que provoca és que sempre estem o al futur, no?, amb un projecte de el que desitjaria, o al passat amb el que va ser, i ens evita la connexió present, i que és el que és, el que és on volem arribar al final de l'obra. Mm-hmm.